treballant com un negre per viure com un blanc. No us volem en el nostre país. Jo no sé per què els deixem entrar, si ja tenim amasses. Però heu de treure'ns el pa de cada dia. Pua, a sobre es creurà espanyola, saps? Doncs parla molt bé per ser negre. Res en contra d'ells, però primer els espanyols i a sobre per ser negre. Ens donem de tot i a sobre ens volen integrar. Jo és que flipo. Negre de merda. Et semblen molt exagerats aquests tuits? Doncs això és el que vivim les persones racialitzades en el nostre dia a dia. Soc la Fatoumata Diaby, alumna de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall, i el que vull aconseguir quan acabis de veure aquest vídeo és que entenguis la necessitat de la lluita antiracista en els països del primer món. I tu, ets racista? Què és el racisme? Actualment, moltes persones no ens considerem racistes. Veiem actes contra la gent racialitzada que ens semblen molt extrems, però això és només la punta de l'iceberg. En el nostre dia a dia, les persones negres o de qualsevol altra ètnia patim un racisme molt subtil, els anomenats microracismes, ja sigui ben acudits o en expressions tan normalitzades com treballar com un negre o sembles un gitano. I les races humanes? És un terme despectiu? És un terme actual? Doncs bé, segons la RAE, la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, l'any 2018 es defineix la raça com cadascun dels grups en què se subdivideixen algunes espècies biològiques, les caràcters diferencials de les quals es perpetuen per herència. Actualment, comptem amb innumerables activistes antiracistes, que van ser pioners d'aquesta lluita. Per exemple, Rosa Parks, que fa 66 anys es va negar a cedir el seu seient de l'autobús de Montgomery a un home blanc. La llei segregacionista de la ciutat separava el transport per races, persones blanques al davant i afroamericanes al darrere. Aquell dia, tres persones negres van cedir el seu seient, però Parks es va negar, per la qual cosa va ser arrestada i acusada de violar el codi de la ciutat. Un altre cas és el del mític Nelson Mandela, l'any 1948. Un grup de nacionalistes radicals va arribar al govern de Sud-àfrica, establint un sistema de segregació racial, en el qual s'imposava la supremacia masculina blanca. Mandela, junt de sucumbir a l'absolutisme racista del govern, va organitzar una rebel·lió de desobediència civil no violenta. Detingut per l'ordre del govern sud-africà amb el suport de la CIA dels Estats Units. Va ser condemnat a cadena perpètua. L'any 1993 va rebre el Premi Nobel de la Pau per les seves accions a favor del final de la guerra i l'establiment d'una democràcia no racial al país. George Floyd, home afroamericà que va ser assassinat per un policia a Minneapolis, Minnesota, mentre es produïa la seva detenció. Dies després del fet, es va difondre un vídeo al qual mostrava la detenció de Floyd. A les imatges es veu un policia blanc, Derek Chauvin, amb el genoll sobre el coll de l'afroamericà, mentre està emmanillat i cap per avall a terra sense poder respirar. Fets com aquests van ser detonants perquè el món sencer omplís carrers en contra de la violència policial, però sobretot en contra de la segregació racial que existia, sota el lema Black Lives Matter, les vides negres importen, omplint les xarxes socials amb imatges en negre en símbol de condol i de rebuig a tot el que estava succeint. Des d'aquell dia, sembla ser que la gent mica a mica va prenent consciència en contra de les desigualtats racials. S'ha començat a adonar que el racisme existeix i està entre tots nosaltres. Segons actes de l'Acadèmia Nacional de les Ciències, aproximadament una de cada 1.000 persones negres dels Estats Units espera morir com Floyd, és a dir, a les mans d'agents de la llei. Per corroborar la meva hipòtesi, el que faré serà realitzar diferents entrevistes i experiments a persones de diverses edats, per així comprovar si som una societat racista o no. Hem anat a una classe de P5 de l'Escola de les Aigües i els hem realitzat el Dol Test. Aquest experiment es basa en ensenyar dues imatges, una nina negra i una nina blanca, per així demostrar si tenen prejudicis racials a base d'unes preguntes. Aquestes han estat les seves respostes. Vale, a sobre de la taula tens dues fotos. Què és el que veus? Dos bebès. Tenen roba i... tenen cabell i és diferent de pell. Que aquest té el pèl marró. I aquest té la pell de color can. Dos bebès. Vale, i si només poguessis jugar a una d'aquestes dues nines, quina escolliries? Mm.
amb aquesta. Per què? Perquè jo tinc la pell de color can i aquest també. La rosa. Con este. Aquesta. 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 Per què? Perquè m'agrada. Perquè m'agrada més el blanc. Perquè té el cabell pià. Dels 9 nens als que els hem fet aquesta entrevista, 8 d'aquests han decidit jugar amb la nina blanca i només una amb la nina negra, fent servir arguments com jo l'he escollit perquè té la pell de color carn o perquè té el cabell pla, demostrant així que des de ben petits tenim prejudicis racials i si ens fan escollir entre una nina blanca i una nina negra, sempre tendirem a jugar amb la nina blanca per només fets racials. Heu sentit algun cop parlar de la porofòbia? Doncs això és el por i el rebuig que senten les persones cap a la gent pobra. Nosaltres hem entrevistat a diferents persones i els hem ensenyat dues imatges, la dels refugiats blancs i la dels refugiats negres, per així comprovar si és veritat que teniu rebuig cap a la gent pobra o demostrar que el que som més racistes. Quines diferències trobes a cada imatge? Què sents quan les veus? En una de les imatges es veu com que porten aquests xalecs per l'aigua, que estaran, suposo, o sigui, es veu que es troben al mar, suposo que estaran en alguna barca i estaran fugint, dedueixo, i doncs a l'altre es veu com persones doncs, passejant. En les dues hi ha persones que estan anant cap a algun lloc i les diferències que trobo és que hi ha diferents condicions. En una podem veure gent blanca que està ben abrigada, amb gorros, amb anoracs, i en l'altra puc veure gent que suposo que està en una patera, que no està en condicions de roba per estar allà. A la imatge de les persones negres noto una mica de tristesa perquè no estan ben abrigats, estan al meitat del mar i pot ser que s'ofeguin. Sento ràbia. Sento que les persones haurien de poder migrar amb dignitat independentment del color de pell que tinguin. I a l'altra imatge també noto una mica de tristesa, però no tanta, perquè ells estan ben abrigats i no tenen tantes probabilitats de morir. Hi ha un grup de persones negres amb uns salvavides i ho he tingut molt clar. I ara després he dit, ostres, doncs l'altre, no sé si ho tinc clar, si són persones migrants o són unes persones passejant per una rambla, no? Si ets una persona blanca i tens els ulls blaus, com va dir un gran periodista, aquí se t'acull i no passa res. Però quan ja no estàs dintre d'aquests esquemes, ja se't tatxa i se't assenyala, no? Hem comprovat que si ensenyem la imatge d'una persona blanca, la gent no tendirà mai a pensar que són persones refugiades. Inclús arribaran a pensar que són persones tranquil·lament passejant per les seves ciutats. En canvi, si ensenyem la imatge d'una persona negra, sempre tendirem a pensar que són persones en busca de refugi i en busca d'asil a la nostra ciutat. Si et trobessis aquest home pel carrer i l'haguessis de definir amb una paraula, quina faria servir? Doncs bé, això és el que li hem preguntat a diferents alumnes de quart a l'Escola de les Aigües de Cardedeu. Aquestes han estat les seves respostes. Si tu te'n trobessis pel carrer i només poguessis dirigir-te a ell amb un d'aquests 5 apel·latius, què em faries servir? Negre. Moreno. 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 Morenet. Moreno. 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 Negre. És negre i els altres em semblen potser estranys per alguna persona que no conec. Perquè és el seu color de pell? Perquè negre, negrito, morenet i xocolatet, és com una falta de respecte, no? Xocolatet. I per què? Perquè me gusta el chocolate y tiene como color de chocolate. Moreno. Morenet. Morenet. I per què? Perquè no és del tot negre i
També té la pell clara. Morenet. I per què? Perquè no m'agrada dir negre a la gent. Perquè per mi no, això no és ser bona persona. A mi no m'agrada dir negre a la gent perquè a lo millor no li agrada. Negrito. ¿Por qué? Porque tiene la piel como yo, casi. Negra. ¿Y por qué? Pues porque es un noi negre y es igual a tothom, el que pasa que té un altre color de pell. Moreno. No sé, perquè a mi em sembla algunes paraules molt ofensives. Moreno. ¿Y por qué moreno? Perquè hem de mostrar respecte davant de persones. Negre és com un insult i negrito també. Xocolaté, bueno, està també bé, però jo diria moreno. Moreno. La pell és morenet i perquè dir negre és una falta d'educació i que és una paraula que està molt malament dita perquè és com un insult. Més de la meitat dels nens als quals hem entrevistat no volen fer servir les paraules negre o negret, ja que pensen que això és de ser mala persona. Per tant, faran servir eufemismes com moreno o morenet. Això demostra que sempre associem la paraula negre a coses dolentes, com per exemple treballar com un negre o diners en negre. He entrevistat a 4 persones blanques i 4 persones negres. Els he fet les mateixes preguntes en relació al seu aspecte. Seran molt diferents les seves respostes? Ara ho veurem. El teu color de pell ha representat alguna vegada un problema al teu dia a dia? Explícitament, potser no tant, no? O potser no ho he notat fins ara, fins al cap d'uns anys que he pogut fer com més reflexió. Però sí que és veritat que m'ha condicionat amb algunes coses, no? Personalment, no he viscut cap situació en temes relacionats amb la meva pell. Bueno, jo crec que sí, perquè a vegades al futbol crec que es pensen que sóc més fort, més ràpid. No ha representat un problema, al contrari, ha representat un privilegi, jo crec. Moltes vegades quan pujo al tren la gent em mira com estrany o s'agafa la motxilla o se l'acosta. Et molesta que et preguntin alguna cosa en concret sobre el teu aspecte? Quan vas a la platja et tens de ficar crema solar. I jo li dic que sí, perquè totes les persones canviem de color de pell quan ens fiquem al sol. No. No, o sigui, tampoc és des de l'altre món. Sembla que les dones negres hem de ser d'algun prototip per agradar més o per agradar menys, quan realment no ha de ser així. I sí que em molesta, no?, com certs comentaris que puguin dir del meu aspecte, i tant. Normalment no molesta que em preguntin qualsevol cosa del meu aspecte, perquè tampoc és que m'hagi passat molt com per jo adonar-me'n que alguna cosa m'hagi molestat així. Així, més concretament, últimament em molesta bastant també que em preguntin pel meu cabell, no?, perquè sempre és com, no sé, una joguina una mica, no? Imagina't que et trobes amb el teu grup d'amics i algú fa un comentari racista. Com me reaccionaries? Reaccionaria malament, perquè és algo que tampoc crec que s'hagi de fer. Reacciono molt malament perquè no em fan gràcia i no les deixo passar, és a dir, crido sempre l'atenció. Crec que s'ha de reaccionar explicant a la gent per què això és racista. Sí que és veritat que molts cops t'entren ganes, no?, de reaccionar davant d'un comentari racista, sí que és veritat que a vegades reacciono, però no sempre em sento en unes condicions de seguretat com per fer-ho. Bueno, doncs penso que reaccionaria de manera negativa a aquest comentari, doncs perquè, vulguis o no, amb paraules es pot fer molt mal. Quin ha sigut el comentari que més mal t'ha fet? Una vegada estava amb el meu ex ballant en un portal i va aparèixer una persona gran i em va dir: aparta que parecéis monos i iros a vuestra selva. Una vegada estàvem a classe, estàvem anant d'excursió i anàvem per carrer. Hi havia un senyor que portava un gos negre i uns companys de classe van dir:
esa libra, esa libra. Más segon, tercera ESO, em deien que era una plana, que no tenia pis, que no tenia cul, que no tenia res, i pues, això a la llarga pues, m'ha afectat molt i he tingut molts complexos. Un nen explícitament em va dir: "No és que no m'agradis, però és que jo tu no et puc estimar perquè no tenim el mateix color de pell i perquè tu ets negre." Coses com vés-te en el teu país, tu no tens dret perquè has vingut amb patera, o crec que el que més mal m'ha fet potser ha sigut aquest món no està fet per negres. Tot i viure a Espanya, alguna vegada t'han preguntat d'on ets realment? Aquesta pregunta l'he anat arrossegant sempre, no? De dir, que bé que parles el català, i a la vegada, no? I per què has après a parlar català? No? És com has de justificar aquest nivell de català. No, mai m'han preguntat d'on sóc realment. La pregunta seria si alguna vegada no m'ho han preguntat, perquè m'ho pregunten sempre. No, mai m'han preguntat. Jo sóc d'aquí, d'Espanya, i mai m'han preguntat que d'on sóc. La gent acostuma a tocar-te el cabell, per què creus que ho fan o no? Doncs no ho fan perquè el meu cabell no té res d'especial i la gent no s'atreveix a tocar-me'l perquè m'ho haurien de demanar, no? Bueno, a mi m'és una mica igual, però a vegades se'm fa una mica estrany que m'ho toquin a mi i als altres no tant. Anava amb el meu afro i una persona em va agafar el cabell i el va estirar, sí, així tal qual. I jo vaig, o sigui, jo en aquell moment em vaig sentir superagredida. Normalment no em toquen el cabell i tampoc m'agrada. Sí que m'acostumen a tocar el cabell. Sí que és veritat que ara t'ho pregunten abans de fer-ho, que abans no ho feien tant. Suposo que també hi ha una miqueta més de consciència. Et donen l'oportunitat de que per un dia el teu color de pell canvia al d'una altra ètnia. Què és el primer que faries? Bueno, a mi no m'agradaria canviar de color perquè a mi ja m'agrada amb el color que sóc. És que no el canviaria, no sé. Crec que no s'ha de canviar el color de pell. Doncs seria vestir amb més colors, no? Perquè és una cosa que potser a vegades m'ho qüestiono, no? De dir, ostres, pues jo que sé, em ve de gust posar-me una samarreta groga a tope. I a vegades vols passar com més desapercebuda i potser si fos d'una altra ètnia provaria a veure què passa. Jo em canviaria com a persona blanca, primer, perquè penso que hi ha molta feina a fer, com deia abans, cap a la gent privilegiada, cap a la gent que té, bueno, que té tots aquests privilegis i que realment no vol fer res al respecte. No faria res de l'altre món, faria la meva vida normal i pues, viuria la sensació que per desgràcia hi ha de comentaris i de merdes d'aquestes. En molts països, el ser blanc o ser d'una ètnia que no està racialitzada, la seva paraula té més poder que no una persona negra i crec que m'escoltarien molt més sent blanca. Un cop que hem acabat ja amb tots els experiments, podem concloure que, encara que no ho pensem, gairebé totes les persones tenim prejudicis racials, per la qual cosa no és suficient amb no ser racista. Cal ser antiracista. Thank you.